Quant rato graves? Quan porta gravat? Canvio zero. Si ja portes tona. Des de tota l'hora que estem aquí estava gravat. L'he anat engegant i parant, no sé quan. El Pau està molt bé. Hola, Iker. 2-0. No, que el Pau de Guanyi se'n va. No, jo no m'importa el temps. 3-0. Gerard, no jugaràs, eh? No ve segur. 4-0. És que ara ni que vingués l'engego. No ve. Si t'ho he dit fa mitja hora, imagina't. Ja. Ni que vingués. Però això m'emprenya molt. Molt. 1-4. Quatre. Ja pots marxar si vols, eh? Canvi 5-3. Sabies que això és led? Això és led? Canvi 4-6. Per què és led? Perquè ha tocat el canto. La puta, jo no ho sabia. Jo t'hagués muntat un poll allà. 5-6. La primera notícia. Ha tocat el canto que la trajectòria de la bola que ha tocat. Collons. Led. Jo crec que el Xavi no se n'ha donat. 6 iguals. Que guapo. No. Que
7, 8, jo, canvi. I a tres quarts de vuit estava l'Òmnic i Manresa, tio, allà neguitós, tio, i que no entenia el que estava fotent el professor, i jo neguitós per marxar, tio. Fill de puta, eh? Sí, clar. Canvi, 9-7. Un de cert. 10-7. Bola de joc. Okay.